Com s'escriu almenys, junt o separat? La resposta és depèn del significat. T'explico la diferència entre les dues formes. Veuràs que amb els exemples ho entens claríssimament. Comencem per almenys junt. Almenys junt és un adverbi i és sinònim de com a mínim, si més no o pel cap baix. Recorda aquestes tres expressions que són més o menys sinònimes i no et tornaràs a equivocar. Et mostro alguns exemples. Almenys és sinònim de com a mínim a la frase has de portar almenys el banyador. Has de portar com a mínim el banyador. Per tant, ho escrivim junt. Com et comentava, també és sinònim de si més no. Llegeix la frase següent. Has perdut, però almenys ho has intentat. Seria com dir, si més no, ho has intentat, o com a mínim, ho has intentat, també funcionaria. Aleshores, escrivim almenys junt en una sola paraula, d'acord? I per acabar, també ho escrivim en una sola paraula quan equival a pel cap baix. He estalviat almenys 200 euros. Molt bé, llavors, quan va separat, et deus preguntar? S'escriu separat quan en comptes d'un adverbi tenim tres elements. D'una banda, la preposició a, en contracció amb l'article el. A més el igual a al. I després l'adverbi menys. Et poso un exemple. Ha donat el premi al menys llest de la classe. S'escriu separat, perquè vol dir a la persona menys llesta de la classe, al menys llest, d'acord? I aquí no vol dir com a mínim, sinó que fem servir la preposició a i l'article el en contracció, que dona com a resultat al i després la paraula menys. Per això no pot anar junt de cap manera. I per acabar, el segon cas, pots trobar-ho separat quan és sinònim de tan poc com siga possible i va seguit d'un adverbi. Recordes que l'expressió al més aviat possible que hem vist en altres vídeos s'escriu amb a, no amb e? Al més? Doncs aquí passa el mateix. Direm al menys, separat, i el que siga després. Et poso un exemple. Ja sé que no arribo a temps, però vull arribar al menys tard possible, sinònim de tan poc tard com siga possible o, si ho reformulem, tan aviat com puga. Per tant, aquí també s'escriu separat. Si recapitulem, almenys s'escriu junt quan és un adverbi i equival a expressions com ara com a mínim, si més no, pel cap baix, i s'escriu separat quan no és un adverbi, sinó la preposició a més l'article el més l'adverbi menys. Què? Has entès la diferència entre almenys junt i separat? Llavors, deixa'm un m'agrada, t'ho agrairé molt i espero que continues aprenent amb la resta de píndoles de català que trobaràs aquí al canal.